A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. És horrible, fa pànic. Fa pànic, els cotxes... Alcanar ha registrat aquest diumenge 62 litres en només 30 minuts. Una xifra similar a la de precisament fa dos anys, al setembre de 2021, quan els carrers d'Alcanar patien aquestes barrancades. En aquella ocasió, el municipi va acumular 78 litres per metre quadrat, també en només mitja hora, i les primeres incidències van ser molt similars, talls a la Nacional 340 i a l'AP7. Es tractava d'un episodi excepcional i sense precedents, de pluges molt intenses i devastadores que van impactar infraestructures, equipaments, camins rurals, així com habitatges, vehicles i finques particulars. Un dels punts més afectats llavors va ser la plaça del Barranc de les Cases, amb un greu esvoranc i també es va destruir el camp de futbol de la Fanecada. La situació va servir per mostrar la solidaritat de tot el territori, que es va volcar en ajudar els veïns afectats per tornar el més aviat possible a la normalitat. Aquest temporal ja va afectar econòmicament l'Ajuntament d'Alcanar, que a hores d'ara encara reclama uns ajuts justos pels danys i que, a més, ja arrossegava els efectes d'un temporal anterior de l'any 2018. Ara el municipi haurà d'afrontar una situació que, malauradament, ja ha patit en dues ocasions en només 6 anys.